L'alt campanar de l'església de Sant Onufri. Estic sota el campanar. Més precisament, a la llinda entre el campanar i l'edifici del temple. Fornícula profund a la paret de la dreta. Els maons es col·loquen en un semicercle. Els maons són de baixa qualitat i varien en gruix i grandària. Per tant, les costures entre els maons són amples. La fornícula estava arrebossada, com la resta de l'espai interior. No està clar per què es necessita un nínxol d'aquestes dimensions i forma dins del campanar. A l'altra banda hi ha un passatge i esglaons fins al cim. Aquest passatge no és simètric al nínxol. La ubicació de les obertures a les parets dreta i esquerra no coincideix. Mireu que diferent és el disseny. També hi ha diferències a la part superior. Les voltes no són simètriques. Les voltes tampoc coincideixen en mida i ubicació. La fornícula és molt més gran que el pas. El nínxol és més alt i ample. Per pujar les escales cal ajupir-se molt. Pots parar a tota alçada al nínxol. Normalment la gent diu que aquí es va col·locar una escultura. Però mirem l'església des de fora. No hi ha nínxols als murs exteriors del campanar. No hi ha nínxols per escultures a la façana de l'edifici. No hi ha ni un sol nínxol a les parets laterals exteriors. No hi ha nínxols a les parets des del costat de l'altar. Tampoc hi ha nínxols per a escultures dins del temple. En general, enlloc hi ha nínxols semblants per a una escultura de mida humana. L'únic nínxol es troba al passatge sota el campanar. Estic d'acord que aquí es podria haver col·locat una escultura. Quan els eclesiàstics es van fer càrrec de l'edifici d'una altra persona, que ells no van construir. Inicialment, aquest nínxol es va fer amb un propòsit pràctic, perquè l'edifici pugui complir la seva finalitat funcional. Pel que va ser fet per constructors de l'últim cicle de la humanitat.